els braços i el cor a personetes que no només han trobat en nosaltres un grup de teatre, sinó un motiu per omplir amb cultura i convivència un forat que a vegades la vida els havia obsequiat. És la Trini Escrihuela, la directora del grup de teatre Espiral de Valldoreix, que ha celebrat els 20 anys del cicle de programació continuada. Per aquest aniversari, 5 grups de teatre del poble han representat fragments de 5 obres. Primer, el grup Aire Teatral, que ha escenificat la mort de Jaume d'Urgell, d'Àngel Guimerà, adaptada i dirigida per Llorenç Serraïma. El grup Magma de la Serreta ha portat a l'escenari La reflexió absoluta, de Guido dei Mattioli, basada en l'obra Hamlet. Per la seva banda, el Cercle ha representat Un esperit burleta, de Noel Coward, adaptada i dirigida per Marcènia Baqués. I el grup de Xoc Teatre ha optat per Xocanti, de Pep Ordóñez. I finalment, no podia ser d'una altra manera, el grup de teatre Espiral ha tancat les representacions amb un fragment del Drapaire, de Pilar Armendros i Trini Escrihuela, una obra molt especial. Quan vaig provar de netejar l'escopeta, tampoc no me la carrego! Semblava talment que hagués posat-se al fumant. I això és una legenda, no? Oh, i tant, i sobretot la quitxalla. Dedicada amb els dos primers anys a fer tallers de tècniques teatrals i a escriure la nostra primera obra, El Drapaire, de la qual avui heu vist un petit fragment. Hi havia altres personatges... Representació especial per un aniversari molt especial. 20 anys d'una de les activitats culturals de referència del poble que ha omplert la nau de cultura de Valldoreix. Vàrem decidir crear la mostra, tot i els dubtes relacionats bàsicament amb l'espai. No sabíem com aniria això d'un escenari que no tenia les característiques ben bé d'un teatre. El president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, s'ha compromès a resoldre aquesta reivindicació històrica, comptar amb un teatre. I des de l'AMD ens comprometem, i ja ho saben ells, a tirar-ho endavant. Estem amb un projecte que sabeu que és el de la centralitat, i dins d'aquest projecte, evidentment, com a fita important, està doncs, la construcció d'un teatre. Nit d'emocions que ha acabat amb diversos obsequis.